Sempre ens intentem que les nostres actuacions siguin de programes propis o siguin d'actuacions compartides, com és la que es presenta avui, és a dir, amb altres institucions, siguin també eficients, innovadores i per tant generadores de transformació. El que fa a l'estudi aquest precisament és donar rigor, objectivitat i per tant transparència. Diu què som, diu qui som, què fem i sobretot on som territorialment. Evidentment que ens hauria agradat que la mostra fos més gran. Barcelona no està composada només per districtes, dintre dels districtes hi ha barris, 70 i pico barris, vull dir, seria maquíssim arribar a tenir una mostra significativa per barris, ja arribarem. Districte a districte, podem dir que en el panoràmic un estudi en 92 respostes d'Eixample o 77 de Gràcia o 76 de Sant Martí, etc., també segurament és l'estudi més gran que s'ha fet associatiu en cadascun dels districtes. Com sabeu, l'ànima de les associacions són les persones que amb la seva dedicació, amb la seva implicació, són les que fan possible complir amb la missió de les entitats. Per això anem a aprofundir una mica en aquest tema de la base social. Hi ha moltes formes de col·laborar amb una associació i diferents graus d'implicació i per això, conjuntament amb les federacions, es va buscar aquesta manera de cercar algunes categories que ens permetessin esbrinar una mica aquests graus d'implicació, com els podríem agrupar per estudiar-los i poder conèixer-los millor. La nostra no és una fotografia estàtica del compromís amb la ciutat, és una fotografia dinàmica, com ho som les associacions. Us vull parlar del futur del panoràmic. Com us dèiem, el panoràmic no acaba aquí. Seguirà perquè creiem i necessitem les dades per saber qui som, per conèixer-nos millor i perquè ens reconeguin. Que les associacions treballem dia a dia per continuar la nostra revolució associativa i que no volem ser espectadors, sinó que volem ser protagonistes d'un canvi de la realitat que sovint no ens agrada i per tant nosaltres amb la participació i amb la implicació aconseguim o volem aconseguir canviar-la. I recollint les paraules que molts de vosaltres, gairebé tots, heu dit, això no és un punt final sinó un punt de partida, amb tots aquests reptes que hem dit aquí per anar-hi arribant i el compromís, el fons i el compromís tots plegats de que veient com ha anat això des de l'administració hi creiem, hi creurem i tindreu el nostre suport. Gràcies. Que aquesta és una experiència, primer, d'autogestió de l'associacionisme i segon, d'autodiagnosi associativa en exclusiva de les associacions, que és un sector amb prou pes i prou important com per treballar en exclusiva. La gent que pensa o diu quines són les necessitats de les entitats, però sense preguntar-los a les entitats. Per tant, a part de les dades numèriques, poder fer aquesta tasca de fer preguntes sobre llei de voluntariat, sobre què penses sobre aquest tema o sobre aquest altre, m'ha interessat moltíssim. Ja és hora, perquè mires a països del nostre entorn i tenen una quantitat d'informació sobre la realitat associativa que és envejable i per tant que a partir d'ara a Barcelona puguem dir què som, què representem i tal i d'una manera real pràcticament jo crec que és molt important. Saber qui som, quines necessitats tenim i cap on volem anar, això ens pot ajudar moltíssim a entre tots teixir les línies que volem seguir i de cara a les administracions, de cara a la població mateix, saber què és el que volem demanar exactament a cadascun. El disposar de totes aquestes dades de totes les entitats de la ciutat de Barcelona ens pot ajudar a nosaltres a treballar en el nostre dia a dia, conèixer com altres entitats han pogut resoldre els mateixos problemes que podem tenir nosaltres, des de l'anonimat de les dades, però saber com s'han pogut plantejar tots aquests problemes.